Hola, soc Carles Escalzi, gerent de Pere Cleve Group. Avui l'ADN, que us presentarem conjuntament amb la Susana Martínez, la directora financera del grup, va sobre el pressupost 2023 de l'entitat. És un pressupost que confiem que us puguem clarificar dubtes i presentar-vos aquells trets més rellevants de la nostra organització com un element nuclear bàsic per poder funcionar en el decurs de l'any en base als recursos que disposem. Hi ha algunes idees claus que són les més remarcables d'aquest pressupost. La primera és un pressupost fet amb molta prudència. La situació geopolítica, socioeconòmica i també sense encara manca de pressupostos per part de la Generalitat de Catalunya, fa que hem de ser prudents. Una altra paraula clau o element força a retenir és que esperem millorar. De sempre ens interessa fer un pressupost que en el decurs de l'any siguem capaços de, gràcies a l'esforç col·lectiu, doncs siguem capaços de millorar. Per tant, és un pressupost molt prudent que esperem millorar. És un pressupost de creixement, per tant gairebé creixerem al voltant d'un 8% el volum de negoci, ens aproparem als 30 milions d'euros de facturació en el conjunt del grup. És un pressupost, però, que perd marge, que preveiem acabar l'any amb un estalvi, amb un remanent, amb un saldo positiu al voltant d'un 1%, i com que el creix en un 8% i el saldo final és només d'un 1%, això ens porta a pensar que és un pressupost que creix i expansiu en quant a despesa. El patronat ha considerat, ha tingut a bé, que creixi en despesa per dos motius. Per augmentar l'impacte social de la nostra tasca en un moment que la societat així ho determina per aquests col·lectius als quals centrem la nostra tasca. Per tant, farem més acció, i això suposa més despesa, i a la vegada també perquè és un moment, venim ja, en el marc de la pandèmia o postpandèmia, acumulant un fort desgast, una forta vulnerabilitat o exigència de tot el conjunt de professionals, i per tant també hi ha un creixement amb partides de despesa al voltant de tots els aspectes d'acompanyament, de formació i desenvolupament competencial pels nostres professionals. Per tant, el que és també tot allò que en diem cuidar el cuidador també és una partida que creix significativament en aquest pressupost d'enguany. Valorem molt positivament aquest ADN perquè ens dona una oportunitat en clau de rendició de comptes, transparència i comunicació poder traslladar a tot el conjunt de professionals quins són els elements claus del pressupost del 23 d'enguany, però també amb una mirada més àmplia poder compartir quins són els elements, la singularitat de la gestió econòmica d'una entitat com la nostra, una entitat que genera impacte social des d'una gestió sense afany de lucre, però que ha de vetllar per la sostenibilitat. Què vol dir sense afany de lucre? Que tot reinverteix, que tot al final queda per millorar l'acció i l'impacte social, penso que és important. Per tant, amb ganes de poder contribuir a aquest ADN en clau de transparència i també de poder clarificar dubtes i compartir allò que es consideri.